Ahir al matí va haver una reunió on hi havia, d'una banda, representants del Col·legi de Periodistes i, de l'altra, el conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, i Sònia Andolf, directora general de l'Administració de Seguretat Catalana. Es veu que la idea era parlar sobre el canvi de criteris jurídics respecte als expedients que fins ara eren tractats segons la llei Mordassa. El llenguatge normal. Fins ara feies una foto o gravaves en vídeo un mosso d'esquadra atonyinant gent i t'emportaves una multa o alguna cosa pitjor. Com us explicava en aquest vídeo que apareix per aquí dalt, fins ara els atestats els portaven els Mossos i ells tenien el criteri sancionador. Ara el conseller d'Interior explica tonteries sobre el respecte dels drets humans, mentre porten 7 punyeteros anys obeint una llei espanyola que no respecta cap d'aquests drets. No és que el conseller Elena s'hagi donat un cop al cap i ara hagi decidit posar-se a respectar els drets civils de la ciutadania. En realitat, el que vol el conseller és controlar ell els atestats perquè no li donin més problemes dels que ja té. Per això se'ls queda ell. Estem parlant del que els passarà a partir d'ara als periodistes, però m'agradaria saber què passarà amb la gent que no estem registrats al Col·legi de Periodistes, però que exerceixen o exercim com a tals, o simplement la gent normal del carrer que decideix gravar amb el mòbil per tenir testimoni dels abusos policials que veu amb els seus ulls. A més, hi ha un altre problema. En teoria, la Generalitat i els Mossos i els periodistes i la gent del carrer hem d'obeir la llei Mordassa. La llei Mordassa és a punt de desaparèixer o de canviar profundament, perquè no s'aguanta i perquè treure-la era una de les grans promeses de Pedro Sánchez. I ara toca fer veure que compleix i que és molt d'esquerra. El problema és que la llei Mordassa no respecta la llibertat de premsa ni una pila de drets humans, civils i polítics, ni les directives europees, i tot això són normes i lleis que passen legalment per davant del que digui la policia catalana, la policia espanyola, els jutges o les lleis espanyoles. Si l'actual govern de la Generalitat tingués un mínim de decència i un mínim de sentit d'estat, ja fa temps que s'hauria d'haver negat a obeir la llei Mordassa de forma perfectament pública i oficial. En nom de què? Molt senzill. En nom de la legalitat vigent, que és, com tothom sap, la llei europea, que passa per damunt de la llei espanyola, la Constitució i la mare que les va parir. Políticament és un caramel, un regal. D'aquesta manera forçaries els tribunals a declarar si les lleis espanyoles prevaleixen sobre les europees, sí o no. Estaries donant senyals d'una cosa imprevista, una possible entesa entre les instàncies europees i los catalanes. Ara que estem tots esperant la resolució del TJUE i el TDH, pels presos polítics indultats i l'exili català. ¿Han hablado con ellos? ¿Alguien sabe si han hablado con ellos? Els fotries la por al cos, els faries dubtar. Però si nos habían dicho que estaban contentos de cómo habíamos manejado el problema catalán. Respecte al Tribunal Supremo, al Constitucional i tot el Consejo del Poder Judicial, de sobte els apareixeria un problema real, un problema aterridor. Haurien de contestar de forma oficial si creuen que no han de respectar els drets civils i polítics que hi ha a la Carta de Nacions Unides i si les seves sentències passen per sobre de les europees. El salau polític que s'hauria armat seria considerable, però seria una batalla perfectament legítima i potser l'hauríem guanyat forçant el PSOE a canviar la llei i potser els hauria entrat la por de que comencéssim a tenir altres idees. Però el govern del president Aragonès, el vicepresident Puigneró i el conseller Elena, incapaços de dur a terme res mínimament seriós que mantingui el país dret i digne, prefereix fer veure que plou i fer reunions amb periodistes inofensius que tampoc els exigiran gaire coses, ja que el periodisme està com està i aquí hem de menjar tots i tots ens coneixem. Com que la gent que parlem de forma totalment independent no gaudim de subvencions o publicitat institucional, doncs depenem de vosaltres, els que ens veieu i ens escolteu.
Per això sempre us demano que em feu el favor de prémer el botó del m'agrada o like i que si no ho heu fet encara, doncs que us subscriviu al canal. D'aquesta manera, l'algoritme de YouTube sap que us ha interessat i l'oferirà a més gent. Fins la propera.